Hola, Andreu. Hola, Sílvia, com estàs? Molt bé, i tu? Jo estic torrat de calor. És que Sí, ja fa dies que ha començat l'època queixa't de la calor. sí, però, a veure, context. Aquest episodi s'està gravant a data de 29 de maig. Encara no ha començat l'estiu i estem a 30 graus. Llavors, Sí. Tinc por. Tinc por d'aquest estiu. No és broma. La veritat és que ha arribat amb molta força la calor, però tinguem esperança. Potser baixaran una mica les temperatures. Creuem els dits, esperem que Això. sí. Avui, Andreu, et porto un tema superdivertit. D'acord, passem al tema del dia ja? Vinga. Tema del dia. De què parlarem? A veure, primer una mica de context. Segur, Andreu, que has viscut aquella situació típica de quan tens un nen petit a casa o al teu voltant en què es fixa en alguna cosa o li fa gràcia qualsevol cosa i els adults ja li diuen quina professió farà de gran. Ah, sí, ja treuen conclusions, ja li fan una projecció de vida, no?, en aquell moment. Sí. No? Que el nen Sí. simplement, doncs, no sé, s'ha fixat en un teclat d'ordinador perquè fa sorollet o pel que sigui, i ràpidament els adults tots diuen oh, Ja aquest està. nen de gran serà informàtic. Informàtic, sí, sí. No? O qualsevol cosa, o sigui, posa les manetes juntetes, no? Així es posa les manetes juntetes i diu aquest nen de gran tindrà reunions molt importants, eh? Jo crec que serà potser, no sé, directiu d'empresa o... Sí, I polític. tu, o sigui, o polític, i tu, només perquè ha juntat les mans, no? D'acord? Sí, no? O parle molt, doncs vinga, sí, serà periodista, Sí, serà... exacte. O fa bona lletra, serà escriptor. Exacte, no? I Escriptora. és curiós com ja li planegen tota la carrera professional amb coses que, si us he de ser sincera, fan tots els nens. Vull dir... És que jo crec, jo he pensat bastantes vegades en això i altres maneres que tenim els adults de relacionar-nos amb els nens petits, sobretot els més petits, i crec que en general tenim una manca d'originalitat i de... No? Perquè crec que al final copiem aquelles frases que nosaltres havíem sentit quan érem petits, clar. que les hem sentit tantes vegades. Sí. No? I jo recordo quan era petit pensar que tontos que són, per què em pregunten això? O per què, no? Sí. Per què diuen això ara? És que són més rucs, aquests adults. L'únic que vols és jugar, no? L'únic que vols és experimentar, Sí. o si alguna cosa et fa gràcia, doncs jugues amb allò i ja està. Doncs sí. Llavors, aquest és el tema del dia. Jo et plantejaré diferents situacions en què una criatura mira, observa, toca o li fa gràcia alguna cosa i tu m'has de dir quina professió creus que serà de gran. D'acord? Som-hi? A veure si hem arribat a la mateixa conclusió, perquè jo la tinc escrita. Llavors, a veure si hem posat el mateix, d'acord? Molt bé. Comencem. Li agrada molt mirar el foc. Serà bomber. Molt Serà bé. bombera, no? Exacte. També podria ser piròman, però direm bomber. És que has de pensar que sempre, la professió sempre és positiva Clar, clar. i al màxim, no? Vull dir, no posem un rang baix, no. Enginyer quàntic, que tu dius, ni idea del que és, però Clar que enginyer quàntic, no? Després tot són decepcions a la vida. No? Aquesta és la frase del dia. Sí, efectivament. Llavors, per favor, deixeu ja de... Sí. A veure si ho entenem amb aquest podcast. Som-hi. Li encanten les pedres. Geòleg. Geòleg. Com no? O sigui... No? Clar, no direm miner, perquè miner doncs, és una feina molt dura. Molt dura. No? Que no la desitgem a ningú perquè acabes amb els pulmons i el cos fet merda. Clar, és molt dura. Llavors, geòleg. Geòleg. Molt bé. Continuem. Li encanten els llibres. Escriptor, escriptora. Escriptor, exacte. Molt bé. Li encanten les càmeres de fer fotos, tirar fotos, tot això. Home, serà un fotògraf professional que el, com es diu l'exposició aquella, el World Press Photo, guanyarà segur. Allà anirà, sí. Li encanta dibuixar. El pròxim Dalí.
Exacte, Pròxim un Picasso. artista. Un artista contemporani, com a mínim, no? Sí, sí. Aquesta boníssima. Li encanta mirar els dibuixos que li han fet els altres nens. Mirar els dibuixos que li han fet els altres nens. Sí. No ho sé, doncs aquí diria comissari d'exposicions artístiques. Molt bé, jo tenia crític d'art. Crític d'art, bé. Va relacionat. Però molt millor la teva, molt millor la teva. Sí. Que dius, home, ja que té interès per mirar els dibuixos de l'altra canalla, doncs és normal, no?, que se'ls vulgui mirar. Si li han fet un dibuixet o així, doncs és maco. Molt bé, la plastilina. Li encanta fer escultures i coses amb la plastilina. Ja està, tenim aquí un futur escultor, una futura escultora de primera categoria. De primera, exacte. Els avions. Quan passa un avió, sempre es mira els avions. Pilot. Pilot, exacte. Pilot. I no pilota. Aquí no diem la forma femenina, és pilot igualment, sí. Perquè una pilota és una altra cosa. Exacte. Li encanten les pilotes. Futbolista. Futbolista. Sí, la pròxima Alexia Putellas. Exacte. És que no hi ha cap altre esport, no? Si li agrada una pilota, ha de ser futbolista. Futbol. Sí. No pot ser que sigui... Ping-pong. No. Ha de ser futbolista i punt. Molt bé. Els diners. Quan sent les monedes que fan clinc, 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 torna boig. Ui, aquí quin ofici? Serà banquer? Serà banquera? Banquer, exacte. No? Molt bé. L'agrada la pela? Sí. I aquí no. Llavors, continuem. Les caixes de cartró. Tu no saps com jugo amb les caixes de cartró. És que li fan més gràcia que els regals. Empaquetador d'Amazon? No sé. Clar, jo aquí tenia enginyer industrial, perquè... Veus? Clar, Molt millor. Clar. Tot el respecte pels empaquetadors d'Amazon, Vull dir, totes les feines són dignes, però... En tinc aquí de tots... Tinc totes les professions, jo crec. Vull dir que no us penseu. Comandaments. El comandament de la tele, el de l'aire condicionat, tots els comandaments. Comandaments, doncs serà, com es diu això, un electricista o venedor d'electrodomèstics? Molt bé. Enginyer elèctric? Molt bé. Jo tenia tècnic audiovisual. Sí. O sigui, tot el que sigui relacionat amb l'electricitat. L'electricitat podríem estar parlant dels interruptors, dels endolls, no? Aquesta fixació que tenen per tots aquests mecanismes, que aquí sí que és clarament electricista, no? Sempre que es fixen en aquestes coses. Molt bé. Però és veritat que, o sigui, ara ho pregunto per desconeixement, perquè no tinc fills, no he tingut bebès, llavors, és veritat que tenen aquesta fixació pels endolls? Sí, és que pensa que els hi queda la mida. Ja. Llavors, clar, quan comencen a caminar... Clar, s'arrosseguen per terra i els hi queda a l'alçada de... Clar, llavors es fixen en tot... No? Clar, es fixen en tot el que hi ha a la seva alçada. Llavors, què tenen més a prop? Doncs allò. I a més, normalment, tenen uns colors brillantets i tot el que brilla, tot el que té brilli, clar. Allò s'ho miren. Llavors, clar, ja comencem a parlar dels cargols, no? Cargols, tot el que siguin... clar, totes les peces petites. Clar, totes les peces petites i que brillen, això és fantasia, no?, per ells. Llavors, clar, sempre que veus a una criatura que es comença a remenar una cosa que brilla, no?, un cargolet o un vis o el que sigui d'un moble, clar, la gent ja comença, serà enginyer, es veu clarament, i tu? A veure, és que brilla, m'entens? O sigui... Llavors... Exacte. Les ambulàncies. Cada vegada que passa una ambulància és que ha de sortir a la finestra, ha de treure el cap pel balcó per mirar-la. Doncs serà, com es diu, el personal d'ambulàncies, d'emergències, no? Serà metge d'emergències. Metge d'emergències, exacte. Molt bé. Aquesta és complicadíssima, la vaig haver de buscar i tot com es deia, Li encanten els insectes, mirar-se les formigues, si hi ha un escarbat, els llengots... D'acord. Aquesta paraula la sé, ara... Sí? M'ha de venir, però espera't, que fa molts dies que no la dic, llavors l'he de recordar. Un especialista en insectes és un... A veure,
Si vols et dono una pista. Espera. Herpetòleg no, perquè són els rèptils. Ai, t'acostes. Gairebé. Gairebé. Etòleg no, perquè un etòleg és especialista en el comportament dels animals, no? Per exemple, dels gossos. Vas molt bé. Ai, com es diu això? El dels insectes. Pista. D'acord. I ja saps com acaba, perquè ja veig que estàs fent-ho correctament. Llavors, al principi de tot, imagina't que jo tiro una pilota, no? I et dic, que seria com, agafa-la. Doncs, entomòleg? No. Molt bé. Entomòleg. D'acord. Entomòleg. Primera vegada i última que farem servir aquesta paraula. Llavors, no cal que us l'aprengueu. Sí, no crec que torni a sortir en el futur. No massa. Entomòleg. Li encanten les disfresses. Això de disfressar-se és el seu, Ja està. Actor, actriu... Exacte. No? Molt bé. A qui no li agraden les disfresses, per l'amor de Déu? Vull dir, un nen o nena amb disfresses és que és el més feliç del món, no? Que fa els seus personatges allà vestint-se... Bé, en fi, continuem. Aquest nen pregunta sempre per què. Ja està, periodista. No? Periodista. El pròxim presentadora dels matins de Catalunya Ràdio. Sí. Jo tenia investigador. No? També. Per què? També. Que quan entren en l'època del per què també és fantàstic, no? Haver de contestar cada 10 segons per què tota la vida. Sí. Això també podria ser filòsof. Sí. No? O filòsofa. Sí, també. A veure, següent. Li encanta perseguir els coloms pel carrer. Com es diu això? L'especialista en ocells? No, direm zoòleg, no? Zoòloga, o sigui... Molt bé, exacte. Jo tenia aquí veterinari, perquè tot el que tingui a veure amb els animals, siguin els coloms o sigui qualsevol altre animal, sempre se li posa veterinari, no? Sí, veterinari. Molt bé. A veure, no se li dona gaire bé mentir. No sap mentir. No sap mentir, per tant, algú que digui la veritat, no sé, capellà, monjo, monja... Mira! Doncs jo tenia un polític novell. I, en canvi, si menteix molt bé, un polític veterà. És una broma. Molt bé, a veure. Està obsessionat amb l'aspiradora. Personal de neteja. Exacte. Molt bé, perfecte. El tema d'escombres, fregones, aspiradores, tot el tema de netejar la casa és impressionant, no? Perquè et veuen com si fessis curling, no? M'entens? Clar. Que per ells és com un joc, no? Que diuen, ara jugarem amb això, saps? I tu dius, no, sí, podem jugar, però no estem jugant, no? I és una obsessió també, el tema aquest de... I quan acabes, de vegades ells volen continuar i tu, a veure, sisplau. O sigui... Clar, és a dir, fer neteja no és una cosa que fem cada dia de la setmana, no? Posar-nos a fregar o escombrar el terra. Llavors, el dia que ho fem, deuen flipar de dir, què li agafa ara? Què fot? Clar. Sí. Llavors també és una obsessió, això també. Tocar-ho tot. És que ho ha de tocar tot sempre. Tot ho toca. Tocar-ho tot. Tocar-ho tot, què podria ser? Tot ho remena, sempre vol obrir tots els calaixos, ha de saber tot allà on és. Pot ser un investigador? Molt bé, un inspector, investigador, alguna cosa que ha de buscar, no? Que ha de buscar la veritat. Molt bé, molt bé. Li encanta compartir-ho tot. Si té una joguina i veu que un altre nen plora, sempre li dona la joguina que té per veure si l'altre deixa de plorar. És que ho comparteix sempre Monitor de pati. No? Sí. Jo tenia monitor d'esplai. Monitor d'esplai, monitor de cau. Sí. Sí. Molt bé. Crida sempre sense motiu. Jo és que n'estic farta, és que està tot el dia cridant. I de veritat, o sigui, no té gana, i ha dormit bé, no, és que està net, vull dir, no és ni pipí ni caca. Llavors, no sé què pot ser, però està cridant tot el dia sense motiu. Doncs potser podríem dir agent de trànsit.
No sé. A tu t'ha passat? Perquè a mi em passa cada vegada. Verdolera. No, tampoc. Jo tenia entrenador de futbol. També. No, però ara que has dit lo de gent de trànsit, és que a tu et passa que quan vas amb el cotxe i et trobes una gent que t'està fent coses amb les mans, no saps què has de fer. Sí. Si has de parar, si has de continuar, si has de flacar, si has d'accelerar. I em poso nerviosíssima, perquè dic, ara se m'enfadarà aquest senyor perquè m'està fent aquí uns gestos amb les mans que no hi ha Déu que els entengui, i ara què faig? No? Jo sempre intento anar a poc i en cas que hagi de frenar, que ho veig clarament que els gestos són com més enèrgics, paro llavors de cop per veure què d'això. Sí, no? Allò de mantenir el contacte visual controlant que no faci cap moviment allò més exagerat, llavors si no ho fa vol dir que ho estàs fent bé, no? Exacte. Sí. Sisplau, o sigui, el codi de circulació referent als gestos que feu amb les mans el podríem fer estàndard de que les persones que ja no ens en recordem de com funcionen les puguem entendre? Sí. Perquè, clar, si vols dir passa, és la mà així, o sigui, com ventant-te cap a tu, no? Doncs no és això. Vull dir, parlem-ne un dia també de tot això. Dorm moltíssim. És un nen que dorm sempre, és que és un angelet, sempre està dormint. Provador de matalassos. No? No sé. Jo tenia aquí funcionari. No, és broma. Sí, provador de matalassos, molt millor. Molt millor. Llavors... la feina dels somnis de molta gent, no? Sí, ostres, seria boníssim. D'acord. Li encanta en el sorral fer forats. Com es diu això? A veure, podríem dir miner, minera... Exacte. O que busca petroli, no? Vull dir... També. Pot tornar a ser enginyer, obrer, no? El que sigui. També, un obrer. També. Jo aquí, per fer la broma, tenia enterramorts. Clar. Perquè això no ho diria mai ningú d'un nen. No. Però algú ho ha de fer, Llavors, sisplau, fem servir també totes les professions. I tant. Sí. Molt bé. Mira, el meu nen és que li encanta mirar les etiquetes. Li compres una joguina, té una etiqueta, doncs ell es fixa en l'etiqueta, no en la joguina. Sempre busca l'etiqueta i es queda mirant l'etiqueta. O sigui, li agraden les paraules, no? Li agrada llegir o pot ser perquè, a les etiquetes normalment hi ha també diferents idiomes. Sí, exacte. A tots els prospectes, etiquetes, etc. Com a mínim 2 o 3 llengües les pots trobar fàcilment. Doncs, no sé, traductor. Per exemple. Com jo. Molt bé. Devies mirar moltes etiquetes de petit, Andreu. Doncs la veritat és que sí. Sempre m'he mirat les etiquetes i les instruccions de les coses. Però si es veu clarament que és que ja es veu el que sereu de grans, vull dir, és que no hi ha dubte. Doncs bé, potser és algú, això, que li agraden les llengües, no? Que li agrada aprendre idiomes. Doncs, si t'agrada aprendre idiomes i el que vols és practicar el teu català, que sapigueu que encara sou a temps d'apuntar-vos a les classes que fem al mes de juliol. Comencem el dia 29 de juny i són cursos intensius de conversa. Si voleu conversar, si voleu tenir diàlegs i aprendre vocabulari, és una ocasió fantàstica per fer un salt en el vostre nivell de català. Exacte. Si vosaltres éreu aquella persona que mirava les etiquetes com jo, o no, o vau descobrir la passió per les llengües o pel català concretament més endavant, doncs recordeu això, que ara d'aquí molt pocs dies comencem aquests cursos de conversa intensius, perquè són 1 hora diària de dilluns a divendres durant 3 setmanes, com ha dit la Sílvia, del 29 de juny al 17 de juliol, i per tant, si aquest mes de juliol teniu temps i ganes de posar al dia el vostre català i practicar moltíssim, doncs ho podeu fer amb aquests cursos que són en línia. L'enllaç, Sílvia, per apuntar-s'hi? classes.easycatalan.org. Fantàstic. Tipiquíssim. És que li encanten les claus de casa, les claus del cotxe,
Li encanten. Li encanten les claus. Vol dir que li agrada obrir coses. No ho sé. I ara em dirà lladre. Com es diu? També pot ser. No, com es diu el professional que fa còpies de claus? Ah, això no ho sé. El ferreter. El ferrer. Podria ser. Jo tenia serraller per obrir-te la serraller, porta. això. El serraller. Que et ve obrir la porta si t'has quedat a fora, no? Clar. També interessant el tema aquest de que la persona que fa la còpia de les claus t'arregla les sabates. Que dius, què té a veure una cosa amb l'altra, no? Però sempre va junt. Jo crec que és un exemple de diversificació, no? Van dir, és que si faig només claus, la gent no necessita tantes còpies. Llavors, he de fer una altra activitat i compaginar-ho. No? Per tant, claus i sabates. Molt bé. Van trobar l'equilibri. Fantàstic. Genial. I l'última, li encanta l'aigua, és que sempre es fot xop de dalt a baix. Hi ha una mica de riuet, de seguida hi és de peus a dintre. És que l'aigua. Nadadora olímpic. O sigui... Jo tenia llauner. Vull dir que... Llauner, què és un llauner? Per qui no conegui la paraula. Un llauner és el qui t'arregla les tuberies de l'aigua a casa si necessites. I jo, nadador olímpic, molt bé. Ja ho veieu com funciona la vida, no? Vull dir, a veure, el que hem dit són tot aficions, curiositats que tenen la canalla, llavors que cadascú sigui el que vulgui i que sigui feliç. Doncs sí. Jo ara estava pensant que potser, clar, molts d'aquests oficis que hem dit ara, potser ja no existiran quan, per exemple, la Meritxell tingui edat de treballar, saps? Si és que la feina com a tal continua existint. Segur, això segur. La feina continuarà existint. Com seran els oficis? Seran diferents, segurament. Seran diferents. La abraçada de la Sílvia. No sé si coneixeu una obra d'art, una pintura, concretament del Banksy, que el Banksy és un artista actual bastant famós, però que vol mantenir l'anonimat. Banksy o Banksy? Que sempre tinc el dubte. Jo li dic Banksy. És Banksy. Banksy. Jo no sé com s'ha de dir, ja t'ho dic. Clar, la pronúncia, no sé, però Banksy. D'acord. Doncs aquest senyor, o senyora, perquè no sabem qui és, té moltes obres que jo considero molt bones, però em vull fixar en una de concreta que no sé si coneixes, Andreu. Si no la coneixes, l'únic que has de fer és teclejar a internet el nom d'aquesta persona, més la paraula, la ciutat Nova Orleans, i veuràs que és una pintura, un mural, que va pintant una cantonada al mig del carrer i no sé si l'has trobat, és una nena. És la nena que va amb paraigua? Sí, exacte. Per aquells que no tingueu a davant el mural que està veient ara mateix l'Andreu, si el podem descriure breument, doncs la pintura està formada per una nena que està sota d'un paraigua. Aquest paraigua està obert, com si volgués parar la pluja que cau, però què passa? O sigui, què té d'especial? El que té d'especial és que el núvol és dins del paraigua, no? Hi ha com una foscor que sembla un núvol i la pluja cau del paraigua. O sigui, només la part coberta pel paraigua és la que té gotes d'aigua caient. Llavors, com si diguéssim, la nena s'està mullant perquè està sota del paraigua i en el mateix temps que la nena s'està mullant està traient la mà, està allargant el braç per sortir d'aquest paraigua, com si quan tu portes el paraigua i treus la mà per veure si encara plou. Sí. I a fora què passa? I a fora no plou. No plou, exacte. Treu la mà i a fora no plou. Llavors, aquesta pintura crec que és la millor forma d'explicar el que jo ara vull explicar, que és aquesta gent que li plou. Vull dir que estan vivint una situació complicada, que pot ser a nivell familiar, de comunitat, de país, de continent, que se senten sobrepassats i pensen que no podran sortir mai de la pluja que els hi està caient. Sé que ara mateix és molt difícil el que esteu vivint i la veritat és que em sap molt de greu i de tot cor que estigueu en aquesta situació. L'únic que espero és que el sol surti ben aviat, que
us desprengueu d'aquest paraigua i que pugueu viure bé. Llavors, aquesta abraçada la dedico a tota aquesta gent, a la gent que li plou avui. Molt bé, doncs una abraçada molt bonica. Perfecte, doncs deixem aquí l'episodi. Molt bé. Sí. Doncs moltes gràcies a tothom per escoltar-nos, que sigui lleu la calor i fins la setmana que ve. Que vagi tot molt bé. Adeu. Adeu.